Explicarem el sistema NovoLeaser. Primer, desplaçarem la tapa. Introduirem el cartutx amb els números que indiquen les dosis mirant cap endavant. Tornarem a introduir la tapa. Retirarem el tap. Per carregar la dosi, apretarem el botó fins al fons. Observarem una finestra que ha canviat de color, del vermell al verd. Ara ja està preparat per fer l'inhalació. Deixarem l'inhalador a un costat, traurem tot l'aire dels pulmons, ajustarem bé els llavis al broquet i agafarem aire ben fort, profundament cap endins. Mantindrem l'aire dins amb la boca tancada uns 10 segons i el deixarem anar a poc a poc. Observarem que la finestra ha canviat de color. Col·locarem el tap i, per acabar, farem glopejos d'aigua.